En veure despuntar el major il·luminar en la nit més ditjosa, els ocellets cantant a festejar-lo van amb sa veu melindrosa. L'any 2005, l'Assemblea General de Nacions Unides va aprovar com a data en record de les víctimes de l'Holocaust el 27 de gener. Si es va triar aquesta data és perquè va ser un 27 de gener, però de 1945, que les tropes soviètiques van alliberar el camp de concentració i extermini d'Auschwitz-Birkenau. Avui som aquí, al costat de l'escultura de Xavier Roqueta, dedicada al diari d'Anna Frank i encarregada per la Diputació de Girona el 1998, i que forma part del projecte d'Amics de la UNESCO Apadrinem Escultures, un projecte educatiu i ciutadà, per retre un homenatge a les víctimes de la barbàrie que es va produir en aquests camps de concentració i extermini. El 27 de gener de 2020 ens trobàvem aquí, en els jardins del doctor Figueres, al costat d'aquesta escultura en record d'Anna Frank, per retre homenatge a les víctimes de l'Holocaust. I ho fèiem també per formalitzar que la Càtedra de Responsabilitat Social apadrinava aquesta escultura dins del projecte que té els Amics de la UNESCO d'Apadrinem Escultures. De totes maneres, avui ens trobem en un context ben diferent. La pandèmia ha canviat moltes coses i fer actes d'aquesta tipologia no és possible. Com que nosaltres tenim el compromís de continuar difonent aquest missatge, ho hem volgut fer fent aquesta gravació per poder-la difondre i contribuir també a erradicar actituds com la intolerància, la xenofòbia i el racisme, que malauradament tornen a estar molt extesos en la nostra societat i estan emergint de manera molt forta. Com deia el poeta Bertolt Brecht, que els que lluiten tota la vida són els imprescindibles. I per tant, plegats, ho aconseguirem, aquesta lluita, erradicar aquest horror. Boca seca, ulls apagats, llavis gelats, silenci, cor trencat sense alè, sense paraules, sense llàgrimes. Sobre les esteses, on amor i plor i pietat es podriren, sota la pluja, allà baix, bategava un no dins de nosaltres, un no repetir, amb aquella boca de cendres, la mort. Samuel corria, aquesta vegada contra el temps, evitant la mort, sobre la dansa dels records dels altres. Tanmateix, amb paciència passava les hores. Què feia? Què podia fer? Les podia comptar una rere l'altra, perquè sovint es repetia la mateixa pregunta. La persona que llegeix està preparada en tot moment per convertir-se en una persona que escriu, és a dir, que descriu o que prescriu. Els ocellets cantant a festejar-lo van amb sa veu